En aquest projecte s'ha dut a terme la creació d'un restaurant japonès basat en la nit a Tòquio, transportant part de la cultura més moderna extravagant amb la combinació de l'aspecte més tradicional, mitològic, de llegendes. D'aquesta manera, el consumidor, un cop dintre, s'abadeix i es transporta a un entorn totalment diferent. La idea gira al voltant de crear un restaurant gràficament atractiu i interessant a partir de la combinació de tons neons i imatges, però també mantenint un aspecte funcional i net.